La veu literària que necessitem a l'era digital. Colla Valls. Sempre que he entrat a l'illa dels llibres he pensat que el nom és erroni. No és una illa, és una península que connecta la literatura amb el món. Albert Sánchez Pinyol. Un bon indret on naufragar, ple de bots salvavides de paper i històries. Marc Pastor. El món és molt millor amb un llibre al costat. Imagineu-vos una illa on hi són tots. Miquel Murga. Internet és un vastíssim oceà on fàcilment pots naufragar. Des de fa uns anys és un privilegi aturar-te i fer estada en aquesta illa tan particular. Aquí mai t'hi sents sol. Martí Gironell. L'illa dels llibres és un univers de paraules com un llibre. Rafael Baibona. L'illa dels llibres és un magnífic far de referència per deixar de navegar a cegues pel mar editorial i tenir una certera llum que ens guiï. Ferran Ramon Cortés. L'illa dels llibres, l'actualitat literària al teu abast. Segueix-nos també a Facebook i a Twitter, illadelsllibres.com.